Bé, penso que els dos primers quarts no hem estat amb l'energia, amb l'esforç i amb l'activitat defensiva que havíem preparat, que volíem, davant d'un equip i una pista tan complicada com és el Gasca i DK. Hem parlat a la mitja part de que si volíem treure el partit com havíem parlat i la importància del partit que era, doncs havíem de canviar el xip i passar a ser un equip lluitador, perquè sabem que això, que és una pista que si no lluites, no estàs preparat pel cos a cos, t'acaben passant per sobre, i penso que els 19 punts rebuts amb el tercer i últim quart ho diuen tot. Penso que l'equip ha estat immens a nivell defensiu, al cos a cos, a la lluita, en el rebot, i a nivell ofensiu hem sabut llegir molt bé els canvis defensius d'IDK, analitzar-ho i trobar-nos molt bé a la pista. I bé, penso que als últims quart hem sabut atacar, generar avantatges i bé, com deia, victòria molt i molt important per l'equip. Com dic sempre, molt content per les meves jugadores, pel meu staff, per tota la gent de la Seu que ens ha anat seguint durant tot el partit, i a sobre el premi de la victòria li afegim a l'Averaix i un altre equip que els hi guanyem l'Averaix i que quedem per sobre d'elles, i com dèiem la setmana passada, volem ser ambicioses com a equip i intentar quedar el més a dalt possible i entrar a playoff, que penso que ens ho mereixem. Jo penso que bé, com dèiem, veníem d'uns partits molt complicats contra rivals molt bons, molt talentosos, molt físics, competint molt bé durant molts minuts, però sense el premi de la victòria, i penso que, com deies, aquesta victòria ens donarà moral per afrontar aquesta setmana, sobretot aquest viatge tan llarg que tenim a Istanbul, gaudir d'aquesta experiència a Turquia, però sobretot focalitzar pel dissabte a les 2 del migdia, tots al Palau, per treure una victòria. Si avui era important, després de la victòria d'avui, la setmana que ve torna a ser un partit molt important per, com dèiem, ser ambicioses i anar cap amunt. Sí, com dius, l'Elisa avui s'ha carregat de faltes amb una molt bona activitat, amb molt bona energia defensiva, però bé, carregada de faltes, i penso que això, el que deies, el debut de la Yelena ha sigut immillorable, ens ha donat direcció, ens ha donat anotació, ens ha donat defensa i caràcter, i bé, molt content per ella, molt content per l'equip, perquè, com dic sempre, sense el treball de totes no hi haurien jugadores destacades. Per tant, com dic sempre, el treball coral és el que ens dona després trobar que un dia sigui una la que destaqui i l'altre dia sigui altra jugadora. Molt content pel grup, molt content per l'equip, pel club, i a mirar amunt, ambiciosos partit a partit, però a mirar cap a dalt.